Era l'11 de maig de l'any 43, trista era la nit ara del poble alguerès. Ja m'ho havien cregut de fer aqueixa fi, bombes i espessons havent tingut el subir. Calda, eren tots i rumits al son de la sirena, se'n són tots i fugits. Qui fugiva per les bombes, qui pel mitrallament, aqueixa era la sort d'aqueixa prova gent. Qui fugi per les torres i qui per les muntanyes i qui per la marina i qui per les campanyes, docent de demà maití la gent hi ratonava. Oi, les proves mares que les famílies cercaven. Cor que no comprèn raó, que han tingut mitrallat lo prova pescaró. Ara que sem en pau en sortiré-li bé, ma recordem-ho sempre d'allò que han fet araiguer. Ara que sem en pau, tot i sent dient-los i bé, ma recordem-ho sempre d'allò que han fet araiguer. Lai, lai, la, lai, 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 la, tarai, lai, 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 la, tarai, lai, lai, lai. Questo programma è stato offerto da Comune di Alghero.